mira, és que és impossible viure sense matar. Sí, és veritat. Viure és matar. Ho accepto, saps? sí. I llavors, clar, és que a vegades... Però tu no has trobat en la teva vida que has tingut la tasca desagradable de matar un animal. No desagradable, no, com a les pel·lícules de cavalls, com cavall es trenca la pota i l'has de sacrificar. Sacrificar, exacte. No m'ha passat mai. Hombre, sacrificar no és una paraula que m'agrada per aquella situació. Què prefereixes? Quan dius sacrificar penso en els azteques i no sé què, i matant gent i no sé què, i traient els cors i no sé què, no? Però tu has hagut de matar molts animals? Bé, clar. Molts no, però de tant en tant et toca. Cuidado, Nil? No, però a vegades s'ha de fer... Cuidado, tio, que això ho veuen els nens, tio. Saps? Sí, però no torno a casa, dic, mira, sabeu que tinc el cotxe? He trobat una altra cabra allà. Una altra cabra. Anem a matar-la. Dos hàmsters. Papa, jo, aquesta vegada deixa'm fer jo. No, encara no tens 9 anys, vull dir, quan tens 10 anys i tens 2 xifres en la teva edat, sí que ho pots fer. Posa'm un exemple d'animals que hagis torturat, o sacrificat, o ajusticiat, o executat. Sacrificat, però no en plan azteca, en plan allò del cavall i els vaqueros i tot això, saps? Com se diu això? Aquest tipus de matar. Sacrificar? Sí, també es diu sacrificar. Però quan mates una cosa perquè et fa pena, això té un nom? Perquè et fa pena? No, perquè clar, està patint i per matar-lo perquè no pateixi més. Sí, suposo que té un nom, sí. Bueno, això, va ser això. Què? Un ocellet, per exemple. Què? Un ocellet. Què? Un ocellet. Has matat un ocellet? Sí, tio. Però, tio, parem aquesta gravació immediatament, tio. Per què? Però com t'atreveixes, què vols dir que has matat un ocellet? No és un crimen, especialment quan... Però per què has matat un ocellet? Perquè s'havia de morir, tio. Però per què s'havia de morir? Que estàs boig, tio. Estàs molt malalt, tio. Com havia de morir? Què t'havia fet? No, perquè per deixar-lo viure no era factible. Perquè, clar, estava al meu pati. Ah, vale, raó suficient, no? Clar, estava al teu pati. Un està sobre la meva propietat. Quan vivies a Texas, no? A Tucson, Arizona, no? Un jutge en el país... Clar, havia de morir, ho entenc. És defensa personal. Sí, defensa personal. Clar, em va mirar d'una manera, tio, sobre la meva pròpia propietat. Et va mirar malament? Sí, li vaig donar avís. Et va mirar malament, el fill de puta, aquell? Clar. Aquell collons de pardalet et va mirar malament? Amb aquella mirada tan fred i tan... Sí, fred ho és, la mirada dels sense expressió, sense emoció, no? I pensava, mira, ja... Explico millor, tio. Explico millor. Per què vas matar? Perquè vivíem nosaltres a les cases aquelles d'on vivies tu. Jo? Les cases de nines allà a Sabadell. Les cases de Cal Garcia, sí, home, i tant, quan era petit. Hòstia, tio, mare, em faràs emocionar, tio. I vols dir que no trobaves ocellets, tio? Sí, trobàvem molts animals, ocells, llimacs... Sí, girafes... Ballenes blaves... No, però perquè aquests patis, tio... Orques assassines... Orques! No, perquè aquests patis d'aquell joc estan molt tancades i tal, i quan un animal cau a dins... Difícilment pot sortir. Clar, perquè tot és ciment i no sé què... Però el cas de l'ocell és diferent, perquè l'ocell, el tenir ales... Sí, això encara està gravant, tio, perquè ara s'ha fet fort. Sí? Bueno. Què estàvem dient, ara? Ah, sí, dels patis, sí, aquests. Doncs mira, com que és normal, vam trobar un ocellet allà que havia caigut al pati, però era bastant ben desenvolupat, o sigui... Perquè era un pollet. Era un pollet, era una cria. No, era ja a punt de ser adult, no? Un juvenil. Un adolescent. Un adolescent, exacte. Es veia que estava... Com ho sabies que era adolescent? Per les dimensions que tenia, perquè era... No, perquè li vaig demanar el DNI, tio. No, perquè portava una samarreta de Hello Kitty. No, però jo sóc una mica ornitòleg, jo. O sigui, millor que aquest ocellet havia caigut en el meu pati i no del veí. Perquè jo ho sé dels ocells i tenia més idea de com s'ha de tractar aquella situació, saps? Perquè necessiten una tracte especial, saps? Si no entens dels ocells... Tu parles una mica el seu idioma, saps? No, però amb els animals el comportament és el que és important. Si saps com es comportarà, i sempre comporten d'una mateixa forma a totes les situacions,
Són com clones. Clar, sí. Tots es comporten igual. Nosaltres també. Sí. Encara que diem que concretament no, nosaltres sí. Si vas a l'Esclat un dissabte ja veuràs que la gent es comporta. I què li vas fer? Per si... Pues vaig veure que, mira, aquest ocell és home mort. Clar, ocell mort. Això ho vas decidir tu, diguéssim, perquè l'ocell no t'ho va dir. Hombre, no, perquè no pot parlar, però i la mirada no deia res. És molt inexpressiu, l'ocell. És inexpressiu, queda en aquella cara de pòquer, no? Però mirant la situació, vaig mirar la situació i vaig pensar, mira, aquest ocell no pot volar. I si un ocell que no pot volar és un ocell que no sobreviurà en aquest món tan cruel, eh? No, és que és veritat. Imagina't. Perdona que et faig una pregunta. Sí. Com ho sabies que no podia volar? Perquè en aquell moment no estava volant, vale? Després sabia per experimentar, però al principi veia que... Però tu el vas agafar les teves mans i vas fer així, aquell gest, perquè sortís volant? Bueno, crec que estem corrent massa aquí, perquè primer vaig veure i les seves plomes no estaven del tot desenvolupades, hi havia no tenia de tot. Vale. Bueno, sí que tenia totes les plomes, però les plomes encara necessitaven uns dies més i tal, no? I la manera com estava mirant i tal, estava allà al pati, bastant tranquil, per això, semblava, també. I vaig veure que, mira, el problema és que no sap volar, no pot escapar. I no se't va acudir tornar-lo a pujar al seu niu? Sí, però no sabia d'on havia vingut. Sí que vaig mirar, però no vaig veure, no hi havia res, només a la teulada i ja està. I no anava a posar-me a la teulada, anava buscant nius i no sé què. Potser simplement havia baixat a descansar una mica, no? Sí. No, però què sé jo, perquè, per exemple, pot ser que venia de Castellà i llavors va caure d'una teulada allà sobre un camió que anava a Sabadell. I després, quan el camió va girar, doncs, mira, estava allà, al final va caure sobre un cotxe i el cotxe anava per una altra banda, i quan el cotxe va frenar perquè un nen va travessar el carrer en aquell moment, l'ocell va anar directament sobre la meva paret dintre del pati. El més probable és que fos això, sí, clar. Saps que tens una patologia? No. Saps que això que t'està passant està descrit en els manuals mèdics? Que probablement t'hagis de posar en tractament. No crec, perquè si fos una cosa que em passava sempre, no és. I a més, sempre hi ha una primera vegada. Perfectament. Sempre hi ha una primera vegada. Els assassins en sèrie sempre hi ha una primera víctima, no? Aquest és el nom del lloc de web on vas tu, no? Sempre hi ha una primera vegada. Sí, no? Però no, però jo veia que aquest no volarà, i si no vola, doncs no menja. Si no menja, mora, vale? Això és així de senzill, mira. Doncs el millor que es podria fer és matar-lo. No, perquè si no era estiu i no sé què, allà al pati, clar. Primer li vaig donar una oportunitat. Li vaig posar en una capsa de sabates i tal, vaig treure les sabates. Vaig posar en una caixa de sabates i pensava a veure com va. Li vaig deixar allà un rato i tal, però tampoc volava, saps? No feia res, estava allà, ell ja sabia que al final havia que al final arribat. Estava a la vora, no? Però després tenia el problema de com matar-lo, no? Perquè, clar, encara que sí que he matat coses en la meva vida, tampoc sóc un sicari. Però, tio, en cap moment, Nil, perdona, tio, que et faci una reflexió, perquè, diguem, en virtut de la pressi que... Bueno, som aquí sols, no? Exacte, sí. No se't va acudir donar-li mosques, caçar mosques, donar-los perquè se les mengés, posar-lo a la vora del radiador o a la vora de la llar de foc, si en tenies, cantar-li cançons, ensenyar-li a volar a poc, perquè anés recuperant la confiança i que arribés un dia màgic, un dia preciós, tio, un dia emocionant i bonic, amb un sol radiant en la que surts en el pati, l'ocell ja està una altra vegada recuperat i fort, i tu... I convertit en colom blanc, no? Exacte, probablement. Encara que era una oroneta... O en cigne, no? En cigne, però... Clar. I tu el lliberes i fas una barbacoa amb la teva família per celebrar. No et va passar pel cap, això? Aquesta és la pel·lícula. Quan fan la pel·lícula el canviaran i tot això. Però el meu món és un món cruel, un món de... Si no saps sobreviure, tio, doncs, mira, no val la pena allargar el patiment, no? Clar. Això és la vida en què... No, perquè a vegades em passa això també a mi, Sí. Que oblido amb qui estic parlant, saps? Clar. Oblido amb qui estic parlant, perquè la confiança, el vi, tot això em porta... Per això no hem fet un... Xin-xin. Xin-xin. I els oients, no? Bueno, ara no